Bé, en primer lloc, l'activitat ecoturística és aquella que té lloc en el medi natural i els visitants, els turistes, el que volen és conèixer la natura, els espais naturals, la fauna, la flora d'aquells llocs, no? Requisits així una miqueta més avançats, podríem dir-ne 4. L'ecoturisme ha de contribuir a conservar els llocs que els turistes visiten, aportant recursos econòmics o d'altres maneres. Ha d'ajudar la població local, ha d'oferir oportunitats de feina a la gent que viu prop dels espais naturals on té lloc l'activitat, ha de minimitzar l'impacte ambiental que té l'activitat turística sobre aquells espais naturals, a través de regulacions, mesures de reducció de l'impacte, etc. I per últim, ha de conscienciar, ha d'educar els turistes sobre la necessitat de conservar els espais naturals que visiten.